La trau Murillo, llarga per a Rodrigo, va Rodrigo en el trencament, l'envia a l'esquerra per a Andreas Pereira que senta per a Rodrigo de cap! Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Sis. En la jugada que neix en banda esquerra per Andreas Pereira, la posa molt bé el belga brasiler, bona la centrada, arriba la lliure de marca perquè havia descarregat ell la pilota Rodrigo, la toca suau, a un pal no arriba Raúl Fernández, arriba el primer gol del derbi, marca el València, marca Rodrigo, 31 de la primera, llevan 0, València, Rodrigo 1.